Des de l'11 de juliol, els dimarts i dimecres d'estiu, hi ha música en directe a la plaça Josep Pla de Figueres. Aquest dimarts 18 de juliol, després que Figueres superés els 45 graus de temperatura, el grup de Cla va oferir el seu repertori de versions. Aquest quartet empordanès està format per Cristina com a posada veu, Adrià Verdera guitarra, Raül Marc Portell teclats i Manel Priego bateria. Funk, soul, blues i pop es combinen en un repertori que inclou versions que van dels clàssics a l'actualitat, d'Aretha Franklin i Marvin Gaye a Dua Lipa i Harry Styles.